Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. Una dècada després que el govern espanyol decidís tancar el projecte Castor, l'estructura de la plataforma marina continua en peu. Pendent des abans de la pandèmia, el govern central i Enagás encara no han iniciat el segellament definitiu dels pous previs al futur desmantellament. Des de la seva clausura, el manteniment de les instal·lacions ha costat prop de 100 milions d'euros. Evelio Monfort, de la Plataforma Ciutadana en Defensa de les Terres del Sénia, recorda que segueixen lluitant perquè es revoquen les servituds que afecten les finques de conreu. On estem ara, per aquí baix, passa un gasoducte. Què passa? Que nosaltres el que demanem és, primer que tot, a veure si logrem que ens tornen aquests diners que han donat i que els pagui el senyor que va inventar el Castor, que no tenim per què pagar-los nosaltres, i segon, que les servituds de pas que es van generar que desapareguin. L'Ajuntament d'Alcanar se suma també a aquesta reclamació, ho assegura l'alcalde Joan Roig. Allí no es pot plantar absolutament res i una vegada ja s'ha demostrat que el Castor és un projecte fallit i que sabem que aquesta tuberia no té cap ús, doncs, evidentment tornar a recuperar els servituds per part dels pagesos i que puguen recuperar la seva collita, no només damunt la tuberia, sinó al perímetre a dreta i a esquerra. Roig ha refermat el seu compromís a seguir pressionant fins que s'acaben desmantellant les plantes marina i terrestre. I tot i que la bateria reivindicativa s'ha anat apagant a poc, i ara, com veiem, doncs, mediàticament també doncs, el cas Castor no té l'espai que es mereixeria, nosaltres continuem des de l'Ajuntament, de la mà de la plataforma, fent les reivindicacions que es mereix tot aquest desastre econòmic i ecològic. Què vol dir? Que estem fent el seguiment al Ministeri, primer demanant-li un calendari, que encara no m'ha aconseguit, després de tants anys fent aquesta reivindicació, per a que ens diguin quan se farà el desmantellament i de quina forma se farà. Des de la plataforma, Monfort confia en que tard o d'hora este desmantellament s'acabarà produint, cosa que assegura serà una victòria de la gent del Sénia. Perquè serà una victòria, no només de la plataforma, que la plataforma era un poble, és una victòria de la gent del Sénia, de la gent que en el seu dia es va queixar, va dir ja n'hi ha prou, no volem això. Això és la nostra victòria. Que mos se reconegui que el que en el seu dia van dir i el que la gent mos apoyava, teníem raó. La setmana passada es va fer pública la sentència de l'Audiència Nacional, que obliga l'empresa ACS a retornar 210 milions d'euros cobrats pel projecte Castor.